Tenim la Montserrat Oliva, que sempre ens porta al món de l'art funerari, i avui parlarem d'artistes italians. No és així, Montse? Exacte. Què tal, Montse? Hola, bon dia, benvinguda. Moltes gràcies. Doncs parlarem d'artistes italians, com bé has dit, de tombes que van esculpir per reivindicar una mica la importància que sempre ha tingut el món funerari i també, doncs, evidentment, també tindran els nostres cementiris, no? Perquè sempre ha sigut molt important. Bueno, sempre ho diem, que són museus. Exacte, perquè sempre són aquestes famílies, doncs, ben posicionades que contracten els millors escultors, arquitectes, i tenim obres d'art espectaculars. Precioses. Però avui, doncs, avui viatgem més al passat del que estem acostumats. Molt bé. I viatgem a la Roma del segle XVII, en plena efervescència del barroc, amb el gran escultor Bernini. Bernini. Que és el Gianlorenzo Bernini, que és el meu favorit i que gràcies a ell estic aquí perquè vaig viatjar a Roma quan tenia 20 anys i vaig veure una escultura... Si fa 4 dies. Fa 4 dies. Vaig veure una escultura que és la d'Apolo i Dafne, que em va encantar, i llavors vaig dir, jo he d'estudiar història de l'art. I va ser qui et va motivar. A Bernini estem aquí ara mateix parlant d'això. Doncs parlem-hi de Bernini, perdona. Doncs parlem de l'escultura que li va fer a la Ludovica Albertoni. Aviam, la Que l'estem veient. Bueno, qui era aquesta Ludovica? Doncs era una senyora que amb 20 anys la van obligar a casar-se amb un noble, que no li queia res gens bé. Li va donar fills i després, quan tenia 32 anys, va enviudar. I en aquest moment, quan enviuda, té una gran disputa amb el seu cunyat per l'herència. Ai, les herències. I els cunyaus. Els cunyaus. Total, que en aquest moment ella guanya i decideix donar la seva riquesa a les seves filles, però després també als pobres. I es dedica plenament a la beneficència. Oh, quin bon llavors, cor que tenia. Clar, llavors, suposadament Déu la il·lumina i li dona uns èxtasis de connexió amb Déu i fa que leviti. Oi, Déu meu. I llavors a Roma va ser molt estimada precisament també per això, perquè es va fer famosa. Fins al punt de que va ser beatificada per Clement X i és copadroma de Roma, imagina't. Home, és que si levita ja, és que ja, és ja que, puja clar, al cel. Pujava al cel. Mare llavors, com la representa en Bernini? Doncs en el seu llit de mort, de manera jacent, i es posa les mans al pit perquè està en èxtasis. I obre la boqueta com si estigués rebent la comunió. Te'n recordes amb el llimona, també? Jo mai he estat en èxtasis amb la comunió. Però, bueno, escolta'm, està molt ben plasmat. Llavors, quina edat diries tu, Helena, que té aquí la Ludovica? Home, la Ludovica, amb aquest marbre, té una pell impecable. I ben llisa. I ben llisa. I jo crec que... Què? 39, 40? Doncs té 60 anys. Ah, clar, és que qualsevol que així amb el marbre... El que passa és que al Bernini li pica un filtre. Ah, o sigui que ja era de les primeres amb filtre. Ja era de les primeres amb filtre. Llavors, què passa? Que això passa molt en el món funerari. O bé et representen de manera idealitzada quan ets jove, o bé de manera molt macabra. Hi ha les dues opcions. Ah. Llavors, extremista. Fins al punt que hi ha una variant que es diu les transitumbes, que és llavors quan es veu ja que el cos s'està, doncs, desfent. O sigui, tenim de tot en el món funerari. Bueno, ja... Però, bueno, a mi m'agrada més la idealització. Doncs sí. Jo preferiria que també em retratessin en 20 anys. Amb els plecs tan ben fets que estan i aquest coixí tan ben fet, alguna rugueta li podia haver posat, eh? No? Home, sí. Home, una cosa així més natural. Però, bueno, és molt maca. Llavors, ara sí podem veure una foto del conjunt. A més, en Bernini tenia un gran desafiament, que era una capella molt petita. Ah! I què va pensar? Tenia que posar-la allà al mig. Què va pensar? Bueno, pues, l'elevo, perquè també l'evitava, l'elevo sobre de l'altar, li poso a sota una catifa de marbre, tot això és marbre. Tot és esculpit. Sí, esculpit. Clar. De diferent, o sigui, perquè faci contrast, sí, perquè ella es vegi més blanca i més pura, i a més obro una finestra, que no l'estem veient aquí, perquè això és molt teatralitzat, típic del barroc, i li entra llum natural, perquè es vegi que està també en amb ella, com que
la llum li rebota a ella i d'ella a nosaltres. Però això li va fer una vegada morta o abans? Una vegada morta, va fer, no? Sí. Mm. I després també li posa aquest marc excepcional amb aquest quadre de Santa Anna i la Verge i el nen Jesús, de Joan Batista Gaudí, i després també aquests putis, que són aquests amorets que tenim aquí, que també l'estan rebent en el món celestial. Que seria com els angelets aquests petitets, els caps aquests petitets. Aquests caps, sí. Ah, mira. Escolta'm, molt maca. Sí. És una feinada, i a més en Bernini dominava aquesta tècnica dels plecs i sense res elèctric ni res. O sigui, imagina't, és una obra d'art. Déu-n'hi-do, molt bonica la Ludovica. On ens anem ara? Ens anem al Vaticà. Al Vaticà, a la tomba del papa Alessandro VII, que quan vas al Vaticà no et deixen diferent, perquè és espectacular. Mira quina passada. Llavors es representa el papa a dalt, sense atributs, i al costat veiem quatre virtuts. Sí. Mira, per exemple, hi ha una que està aquí amagadeta. Darrere, qui diries tu que podria ser algú que s'amaga, algú que potser és molt prudent, no? La vida és la prudència. Clar. Ah, molt bé. Això peco molt jo, que sóc sempre molt prudent i al final em perdo sempre coses. Et quedes allà al darrere. Em quedo al darrere a vegades, però mira. I després davant tenim la Caritat, que és la que està alletant el nen. Amb el nadó. Es representen, doncs, amb diversos nens al voltant. Allà al darrere, amb un casc, la justícia. Ah, clar. I davant tenim la Veritat, que la Veritat porta un sol i a sota el peu al món. Ah. Són aquestes virtuts que ha de tenir una persona. A la imatge de la dreta veiem tota la imatge, que veiem el món als peus, i aquí ja portem, enfoquem més a prop, no?, per veure les persones, però és impressionant. Llavors són aquestes virtuts, no?, que ha de tenir tota persona, no?, la prudència, la caritat, has de ser just, no?, i has de portar sempre la veritat per davant. Mira, aquí veiem la caritat. I després hi ha un element molt important, ara sí podem tornar a la foto global, on es pot veure el que els espectadors, quan hi van a aquesta tomba, els angoixa, que és, si et fixes en el mig, estàs veient un braç amb un rellotge de sorra, que és un esquelet daurat que ens està dient que el temps passa, i és la mort que espera aquest papa. És a dir, que és la que diu la realitat. Exacte, és aquesta mort que travessa una altra vegada aquesta manta, aquest llençol de marbre, i va cap a entregar-li al papa. És espectacular. I això ho han fet amb marbre. O sigui, és impressionant, eh? Déu-n'hi-do. Tot el treball de Bernini. Recorda que el temps passa volant i que algun dia el temps s'acaba. Exacte. Així mateix. Molt bé. En el món funerari també normalment veiem aquest rellotge amb ales, també per significar que el temps vola. Clar. I també m'agrada ensenyar-vos això, perquè aquestes iconografies o aquests símbols també es veiem en els cementiris. Tu, quan aprens a llegir tota aquesta simbologia, te'n pots anar a tombes del passat, que tot sempre és el mateix, eh? Podem aprendre. Com aquella que és la més fotografiada, no? El petó de la mort. Fixa't tu també aquest referent que ve d'aquí, que és un esquelet que li dona un petó al difunt. Tot això són iconografies que es van repetint. Clar, molt bé. Doncs ens n'anem a Antonio Cánova. Antonio Cánova, també dels meus favorits, i ens traslladem al neoclassicisme, ja, eh? Passem a un altre estil i ens trobem a Viena, a l'església dels Agustins, per veure el monument fúnebre a una reina nostra, a Maria Cristina d'Àustria. Sí. A veure si podem veure la foto. Aquí la tenim. Espectacular, això. És un cenotafi. Un cenotafi vol dir que és un monument funerari erigit en nombre d'algú o d'un conjunt de persones, però que el seu cos està en un altre lloc. En aquest cas, descansa a la cripta imperial de Viena. Sí, seria com un monument. És un monument funerari, però el cos no està dintre. Llavors, què veiem aquí, Helena? Una processió escultòrica impressionant. Tenim la piràmide, que és el símbol per excel·lència del món funerari. I després també la piràmide ens serveix per connectar el món dels vius
amb el dels morts, perquè és com una escala ascendent cap al cel, no? Uh-huh. I a més, una cosa molt interessant. Aquí en Canova fa màgia, perquè tu no sé si t'has quedat hipnotitzada amb aquesta porta, sí, oi? Sí, clar, és que entren cap a dins i, a més, tots miren cap al terra. Sí. Amb tristor. Amb tristor. Però aquesta porta és màgica. Antonio Canova està jugant amb la llum, amb el color, perquè ens submergim, no?, cap a aquesta porta que representa la mort. Clar. I mira, hi ha una catifa que connecta el món dels vius amb el dels morts que entra a dintre. Ah. Després també, si et fixes, sí, porten també una guirlanda de flors, sí, entre ells, que és com una corda, la corda invisible que ens connecta amb el món dels vius i dels morts. Mare meva. Està ple de simbologia. I mira, a la part principal tenim aquesta processió, mm-hmm, de tres noies que porten... Ai, no em surt la paraula. Que porten el vas funerari, de el que representa el vas funerari de la difunta, uh-huh, i que representa la virtut que van cap a dintre. També porten torxes sí, amb foc, que és el foc de la nostra vida, no? La nostra ànima té foc. Uh-huh. I després també veiem a mà esquerra aquesta processió, que és un ancià, que darrere hi ha un nen que no el veiem aquí, una noia, i això... De totes les edats. Això vol dir... Molt bé, Helena! Ah, mira! Bueno, no era molt difícil, eh? Això representa les tres edats de la vida, molt bé. Mare. La infantesa, la joventut i la vellesa. Totes les fases que passem abans d'arribar, doncs, a la mort. Després, aquí, en el llindar de la porta, hi ha una inscripció del sí, que va encarregar aquesta tomba cap a la seva esposa. I aquí tenim el medalló, a dalt de tot, amb el seu rostre de perfil, Maria Cristina d'Àustria. I fixa't tu què hi ha al voltant, un ouroboros. Oh, sí! Què és un això? Un drac. És una serp que es mossega la cua. Ah, mira. I això és en honor al etern retorn de la vida. Perquè això és lineal, no? I la vida és cíclica. Clar. I té aquest homenatge. Després, els propis àngels que estan aguantant aquest medalló porten una palma, que vol dir la victòria de la vida en el més enllà. Això està ple de simbolismes. Clar, hi ha moltíssima simbologia que, clar, nosaltres veiem i no analitzem tant. Sí. Clar, quan ens expliques tot això, és com... Ostres, quina ment... Sí. A l'escultor, al pensar en tot això... En tot això. De com relacionar cada cosa. I a mi una cosa que em fascina de la meva professió és precisament és aprendre a desxifrar tots aquests secrets i misteris que hi ha entorn, no?, d'aquestes obres, perquè algú que no sap, potser passa per davant i no es dona compte de tots els missatges d'aquestes obres d'art, no?, el que ens estan dient, no? Uh-huh. I per últim ens n'anem... I després tenim una altra figura. A la figura... Molt bé, Helena. Ah, perquè jo he vist a la dreta un solitari, una persona més solitària, un àngel. Un àngel abatut, adormit, com la vida, amb el lleó. El lleó simbolitza el poder del regne. I després també té una funció, el que es diu anar apotropaica, que és protectora. Ah. De força i protecció. Això ja vèiem a Micenes, que representava la puerta micènica, els lleons com a protecció i, a més, com a força del regne. I es veu a aquest àngel tan meravellós, abatut, melancòlic, que servirà d'influència també per a altres àngels que veiem després en el món funerari. És espectacular. Mm-hmm. Déu-n'hi-do. Sí. Quan l'haurien trigant fer tota una molt, així? Molt de temps, sí. L'hauria... A veure, s'ha de dir que aquests grans escultors tenien un gran taller darrere. Llavors, sempre hi havia els aprenents que feien la part bruta, diguem-ne, de buidat, sí, del marbre, i després l'escultor principal anava en l'últim moment a fer els seus retocs. Uh-huh. Això passa també en grans pintors, com per exemple Rubens o així. No ho feien tots ells, perquè si no és que... Home, clar. Bueno, és com ara que tu vols anar a un metge que tu saps que és molt bo i bueno, et posa amb l'equip. Sí, no? Exacte. És el mateix, exacte. No? I després, doncs, en el moment de l'operació, doncs, ja et ve l'especialista, que és el que el seu ja temps és fa el remat final. Molt bé. I ens anem amb un altre escultor. Italià, potser?
Bueno, ara hi havia un petit, una petita explicació per veure que aquest any també el torna a utilitzar a la tomba del monument al papa de Clement XIII, també d'Antonio Canova. Tornem a veure una altra vegada la utilització d'aquest àngel amb el lleó, a veure si podem passar a la foto del tema 4. I el veurem també agenollat, també melancòlic, i després també representa el papa a la part de dalt. I també veurem una representació, en aquest cas, de la fe, que es representa amb una gran creu. Ara ho estem veient, sí. Ui, aquí té dos lleons, no un. Aquí té dos lleons, és que clar. I vol més protecció encara. I fixa l'àngel que porta una torxa cap a baix, que a vegades també pot representar a Tànatos, el déu grecorromà de la mort, que a vegades també anava representat amb la torxa cap a baix. Això també ho veiem molt en el món funerari, que el món cristià i el món pagà a vegades utilitzen iconografies i símbols d'altres religions, i no passa res. I per últim, el que deies, acabem amb un escultor menys conegut, Antonio Corradini. Antonio Corradini. Això diries tu que és una tomba? És impressionant, eh? No, home, segurament ho és, no? Sí. Però realment podria ser perfectament un museu de figures, només figures. Exacte, doncs aquí es representa la difunta de manera viva, i amb la seva làpida trencada, que vol dir que la seva vida ha acabat. I una cosa molt important, aquest llençol que es diu... Que sembla transparent. Que sempre transparent. Això ve dels grecs, que és la tècnica dels draps molls. Llavors és com si tu et posessis... Camiseta mojada, però en l'arte. Per aquella època. I això, mira, està aquesta capella de San Severo, que és impressionant, a Nàpols, i us recomano que l'aneu a veure perquè és de lo millor, de lo millor. I ja per acabar, dir que la persona que va encarregar aquesta tomba era Raimondo di Sagno, alquimista, maçó i intel·lectual de l'època. I potser es diu que el fet que aquesta obra, que es diu La Veritat, doncs digui d'alguna manera que aquesta veritat sigui revelada en algun futur. O sigui, és molt... Montse, sempre estem aprenent moltíssim amb tu de l'art funerari, que convidem a tothom a que visiti els cementiris. Sí, recordo que faig visites guiades. Exacte, que poden contactar amb la Montse, que fa unes visites guiades, que jo he tingut la sort d'anar amb alguna, i que descobreixes un art i una cultura diferent, i que no fa por, clar. I que no fa por. Moltíssimes gràcies, Montse. A vosaltres. Ens veiem aviat.